Bon dia, Lluís Bassat. Com estem? Hola, bon dia. Molt bé, estupendo. Molt bé. Com va el desconfinament, abans que res? No ens deixa, el nostre fill metge no ens deixa desconfinar. Ens obliga a estar a casa. Bueno. Diu que el virus està tornant, està rebrotant, i que, per tant, que millor que siguem prudents i que, en tot cas, si sortim, que siguem la mascareta, i és el que fem. Quan sortim, sortim amb mascareta i procurem ser prudents. Bueno, entenc que no heu pogut visitar llavors gaires exposicions ni que s'està reobrint, s'està reactivant el món de l'art. Malauradament encara no, però jo ja tinc ganes, perquè sí, tinc mono de veure art. Tinc ganes de veure art. Home, he anat veient tot el que he pogut a través d'internet. La veritat és que he vist molta cosa, he vist exposicions, he vist converses. He tingut jo una conversa amb el director del Prado, no fa molt, molt, molt simpàtica, molt maca. I no deixo d'estar interessadíssim pel món de l'art. Molt bé. Però, pel moment, poca visita física. Bueno, ja veus que tenim alternatives i que al món dels museus ens estem posant les piles, reactivant i amb molta activitat a les xarxes. Nosaltres a la Fundació tenim un canal virtual on de tant en tant publiquem doncs, entrevistes, sobretot ho estem fent aquestes setmanes, aprofitant aquesta aturada que hem estat obligats. Però nosaltres saps que a la Fundació hem reprès la nostra activitat, vam reobrir fa dues setmanes amb la teva exposició, amb l'exposició del fons de l'obra de l'Eduard Arranz Bravo de la col·lecció Bassat, que vam tancar, Lluís, ho recordaràs, dos dies abans del confinament. És a dir, és una de les últimes activitats públiques que recordo. Va ser una inauguració magnífica, va venir moltíssima gent, però 48 hores després ens van tancar i, per tant, vam tancar l'exposició. L'hem reobert, naturalment l'hem prorrogat, perquè és una exposició de primer nivell i hem de fer que vingui la gent, que tingui l'oportunitat de veure-la. I aquesta trobada amb tu, Lluís, té la finalitat per de motivar, d'estimular a la nostra audiència, els seguidors de la Fundació Arranz Bravo, però també de la Fundació Carmen i Lluís Bassat, els seguidors de la teva fundació, de la teva col·lecció, que vinguin al museu, que vinguin a la Fundació a veure aquesta magnífica exposició que nosaltres hem prorrogat fins al 19 de juliol amb uns horaris especials pel moment. No hem pogut obrir tots els dies per garantir les mesures de seguretat. Obrim dels dijous als diumenges. És una exposició, Lluís, magnífica. Per nosaltres ha sigut tot un honor. T'agraïm en primer lloc que ens hagis cedit per aquesta col·lecció de més de 40 peces de l'Eduard, de totes les èpoques i de totes les disciplines, diria. Crec que, d'altra banda, que és un dels artistes més ben representats de la teva col·lecció, una col·lecció important de pintura contemporània. Què representa l'Eduard en la teva col·lecció? El vaig conèixer fa molts anys, devien ser els anys 60 i pico, a una exposició que hi havia a la Sala Gaspar, ja em va impressionar aquell artista que es posava allà, aquell Arranz Bravo jovenet, com jo, que eren tots dos jovenets, i que l'he anat seguint tota la vida. Per això, el mèrit, si en té algun de mèrit, el mèrit d'aquesta col·lecció, és que al llarg de la meva vida sempre he anat comprant obra de l'Arranz Bravo, sempre aquí he pogut. Fins i tot alguna vegada, ell m'ha trucat, recordo una vegada, ell m'ha trucat i diu, ostres, Lluís, surt una peça meva amb una subhasta de Barcelona, és una peça boníssima, no te la perdis. Si pots comprar-la jo, estaré encantat. No vull que caigui en mans d'un revenedor que la malvengui després. No et preocupis. I vaig a la subhasta i la vaig comprar. I et diré que cada peça que tinc d'ell, tinc un record de la peça, de com la vaig comprar, de com li vaig portar... perquè algunes vegades s'havia de o restaurar una mica o només remarcar de vegades. I a poc a poc he anat fent una col·lecció d'obres de l'Arranz Bravo de la que em sento molt orgullós. Jo crec que això, aquesta col·lecció meva, com part de la vostra fundació, això acabarà al Museu d'Art Contemporani de Catalunya. Estic convençut que el Museu d'Art, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que avui s'acaba la guerra, algun dia, jo no sé si ho veuré o no, però algun dia anirà més lluny i algun dia es posarà en aquest museu
artistes dels anys 70, 80, 90, fins i tot dels 2000. I estic convençut que l'obra de l'Arnald Bravo estarà en aquell museu i la gent pagarà una entrada bastant forteta per poder-la veure. No? Jo, per tant, recomano als que ens estiguin veient que aprofitin ara que la poden veure de franc, perquè no cobreu entrada, i que la podeu veure, la podran veure amb la tranquil·litat de poder-se estar al davant de cada peça, de mirar-la i d'entendre-la. I ara que dic entendre-la, no vull entendre el que vol dir la peça, perquè de vegades no volen dir res les peces. De vegades les peces són com són, no? Una vegada em preguntava un amic, deia, escolta, però jo a l'art contemporani és que no l'entenc. I dic, està bé. I dic, i la colònia que et poses, l'entens? Diu, no, però m'agrada, doncs és igual. O sigui, l'art contemporani és com la colònia. Te la poses si t'agrada. I si no t'agrada, no la miris, no perdis el temps. Però si t'agrada, queda't allà al davant i gaudeix d'aquesta obra. No? No cal entendre per què l'artista va pintar allò en aquell moment. No? És suficient que t'agradi. I quan més miris art contemporani, més t'agradarà l'art contemporani. Això és com el whisky o la cervesa, que la primera vegada que el proves o que les proves, dius, oh, que amarg, que estrany, no? Però que a poc et va agradant i arriba un moment que t'agrada més això que qualsevol altra cosa. No? Jo l'art antic m'agrada, evidentment, l'art impressionista m'agrada, el cubisme m'agrada, el surrealisme m'agrada, però l'art contemporani m'agrada, diria que encara més. No? És el meu, és el de la meva època, el de la meva generació. I per això estic tan content d'haver fet aquesta col·lecció del Eduard Arnald Bravo. El fil d'aquesta cosa que dius inefable, que no s'entén de l'art contemporani, però nosaltres hem d'intentar verbalitzar. Com verbalitzaries tu pictòricament el teu sentiment cap a l'obra de Arnald Bravo? Què creus que va representar els anys 60, 70 i actualment, perquè l'obra de Arnald Bravo, doncs, naturalment, està un artista plenament... Ha sigut molt valent en aquella època per tu, que la vas viure. Ha sigut molt valent. L'Eduard hagués pogut ser un pintor figuratiu extraordinari. En sap moltíssim. I basta veure, és suficient en veure algunes de les cares que presenta en aquesta exposició i estan fetes amb un talent fora de sèrie. Per tant, hagués sigut potser més fàcil per ell fer retrats o paisatges o fer pintura convencional. Però, evidentment, ell volia anar molt més enllà. I ell no hagués passat de ser un artista bo, però només que això, si hagués fet una pintura simplement realista i ja està. No? Ell es va proposar fer coses més valents i per això jo l'admiro. I encara que molts dels seus quadres tenen un component figuratiu, després hi ha una fugida surrealista o abstracta o no figurativa o informalista que converteixen aquell quadre en una cosa extraordinària. I jo crec que això és el seu talent. M'agraden tots els quadres de l'Eduard, però diria que encara més aquells que tenen un punt realista, una cara, una mà, alguna cosa que poc lliga amb la resta del quadre i que et demostra la qualitat pictòrica d'aquest artista. Bé, Lluís, t'hem demanat que ens seleccionis tres obres que toquen especialment de la teva col·lecció, que t'emocionen especialment. Te la comparteixo en aquesta pantalla, a veure si som capaços de fer-ho. No sé si estàs veient. Per la pantalla hauries de veure. La primera obra de 1966, que obra, de fet, és el primer dibuix que tenim a l'exposició, és la primera sala, que és un conjunt magnífic de dibuixos, sobretot dels anys 60. És a dir, el moment que l'Arnald Bravo està creant, ja està en el seu propi llenguatge. Per què has escollit aquesta obra? Mira, per diverses raons. La primera, perquè les dues primeres obres que jo vaig comprar de l'Eduard Arnald Bravo no van ser olis, no van ser ni tan sols dibuixos, van ser gravats. I vaig comprar un gravat que era molt semblant
aquest dibuix, però molt semblant. I no sé per què, un dia va desaparèixer. Aquest i un altre. I un altre d'un altre artista. Jo els tenia al meu dormitori, aquí a casa, a Llavaneres, i un dia, no sé ben bé, per, no sé què, no crec que me'ls robessin, però van desaparèixer. Jo estic convençut que potser van caure, potser es va trencar el vidre, potser algú va dir, no li diguem res, Lluís, portem-lo a remarcar, i algú es va oblidar. Vull pensar que aquesta és l'explicació que hi ha, perquè no podia ser. No eren de valor, home, per mi eren de molt valor, però era un gravat. I mai més l'he pogut veure o l'he pogut tenir, no? I llavors, uns amics íntims meus, el Jacobi, l'Evi, la Raquel, els que jo els hi vaig injectar el virus aquest de l'art contemporani, vaig estar visitant galeries amb ells durant anys i anys, eren amics íntims meus, ara són morts tots dos, lamentablement, però vaig aconseguir que s'interessessin per l'art contemporani. I un dia ells van comprar aquest dibuix de la Rafa que el van tenir penjat a casa seva. I jo aprofitava per mirar-me'l cada vegada cap allà perquè m'encantava. I mira com són les coses que quan van morir els fills del Jacob i la Raquel, doncs em van regalar aquest dibuix. I em van dir, home, tu vas ser el que vas portar els pares al món de l'art contemporani, sabem que aquesta peça sempre t'ha agradat molt i volem que la tinguis com a record de la vostra amistat. I és així perquè la tinc. I ara m'emociono i tot quan penso en aquest quadre i sobretot amb el Jacob i la Raquel. Saps que contextualment, segurament quan parlaves del gravat, possiblement t'estava referint a la sèrie de la Tauromàquia, de l'Eduard, que va ser una sèrie molt important, perquè a part de ser que va ser promoguda i produïda per la Sala Gaspar, en aquells moments l'Eduard va fer les seves primeres exposicions a Can Gaspar, però a més va arribar a ser exposada a la Hispanic Society de Nova York, juntament amb la Tauromàquia de Goya i de Picasso. És a dir, això se sap poc, però realment és una fita important de la seva trajectòria, que va començar molt, molt fort, perquè tenia només 25 anys, no? I molt probablement aquella sèrie, aquesta Tauromàquia, va ser feta sobre, dedicada al torero Antonio Ordóñez, que la Sala Gaspar li va pagar un viatge per tot Espanya seguint el torero i les seves corrides de toros, i va fer tota una sèrie magnífica juntament amb el Rafael Bartolozzi. Per tant, contextualment crec que és un dibuix també molt important. Passem a la segona obra, Lluís, que has escollit, una pintura de grans dimensions, una de les més grans de l'exposició, Barret trencat de 1973. Què és el que t'aboca aquesta obra? Mira, aquesta obra et diré que és de les que més hores hi ha estat al davant d'ella, perquè està penjada al menjador de casa meva, de Llavaneres, però just enfront d'on sec jo. Per tant, jo dino i sopo al davant d'aquesta obra sempre. I quan et deia que el que més m'agrada de l'Arranz són aquests quadres que tenen un component figuratiu, en aquest cas una cara esplèndidament dibuixada, uns cabells meravellosos, i després com un cos que ja es deforma i es converteix en una peça molt contemporània, aquesta peça no és que m'agradi, és que m'entusiasma. És que ara quan estic allà al menjador i no la veig, la noto faltar. I per tant espero que el mes d'agost torni a ser a casa per poder-la tornar a penjar i gaudir d'ella, doncs, cada dia. La tindran el 20 de juliol, el dia després de que s'acabi l'exposició, Lluís, et garantim que tindràs l'obra al menjador de casa. Aquesta peça i d'altres, però aquesta peça especialment és, ja et dic, segurament la que tinc més ficada aquí al cap i a la meva retina, perquè l'he vist tantes i tantes vegades, aquest gest, no? A més a més, una mica apoyant-se així amb el braç i el cap, això jo ho faig molt sovint també, aquest gest, m'apoyo moltes vegades, no sé per què em pesa molt el cap, però ho faig. I em sento molt identificat amb aquesta peça. Es diu Barret trencat. I jo el veig, el barret, i veig que està trencat, però el que més m'impressiona no és el barret, sinó és potser la mirada d'aquest personatge
que està com mirant a un infinit, no? És un moment molt interessant de l'Eduard. Ell sempre ens explica que aquells principis dels anys 70, que clar, estava gaudint en plena popularitat, d'haver fet la fàbrica Tipel, d'haver sortit per tots els diaris, el que fa és un retir, de fet, de la ciutat i es traslladen a Vespella de Gaià, no? Tarragona, amb el Rafael Bartolozzi. Sempre ens explica que és un moment com d'introspecció, no? I això es nota molt en aquesta obra, a una sèrie que tenim a la Fundació que es diu Visitantes. I per tant, a part d'aquella fusivitat cromàtica de la Tipel i de finals dels 60, però també té aquest component introspectiu, fins i tot un tant existencial, i que només crec pintors de gran categoria com l'Eduard són capaços de fer aquesta dualitat, no? Aconseguir-la amollar i unir-la a l'obra i que sigui una obra doncs, de plenitud. Ha seleccionat també, Lluís, una obra ja dels anys 80, que és un moment que l'Eduard ja treballa en solitari, s'independitza, ja no fa el treball en comunitat, per entendre'ns, amb en Rafa Bartolozzi, es trasllada a Cadaqués, és un altre moment, però la intensitat cromàtica i la perseverància amb la figura humana és exactament la mateixa, veritat? Sí, potser per això les he escollit, no? La del Torero, per la història que us he explicat, i aquestes dues perquè, a més, el color és molt fort i molt impactant. És a dir, qualsevol persona que entra a casa meva, que s'està penjada al saló de casa meva habitualment, qualsevol persona que entra al saló, entres pel gravador i de seguida vas al saló, i la primera peça que veus és aquesta, penjada a una paret estupenda, que te la trobes al davant, pum, causa un impacte brutal. Jo, cada vegada que entra una persona a casa i veu aquesta peça, dic, ostres, quines pintures més maques tens d'art contemporani, no? Pues sí, és veritat. També haig de dir que quan jo vaig començar a comprar obres de la Naturabo, valien molts pocs diners. De tots els artistes valien pocs diners. I penso que avui hi ha artistes que tenen l'edat que tenia la Naturabo quan va pintar el Torero, o sigui, 25 anys, que estan venent coses per preus molt, molt baixos, perquè necessiten viure, evidentment, i tenen ganes de ser coneguts. Jo voldria animar a la gent jove, que ja sé que els hi costa guanyar diners i que no els hi sobren, però que els voldria animar a que fessin un esforç per tenir alguna peça d'art a casa seva. És a dir, una casa amb totes les parets buides, pot ser una casa estupenda, per una casa que tingui algun punt d'art a la paret, home, és una altra cosa. La casa agafa una personalitat i el propietari d'aquella casa o el que lloga aquella casa sent que té al davant seu una cosa que el pot inspirar, no? Que quan se la miri el pot inspirar i sobretot que quan després vagi a un museu i vegi una cosa que li recordi la que té a casa seva, pugui dir, home, jo també en tinc una cosa, una obra d'art a casa meva que vaig comprar i que m'agrada molt tenir-la. Per tant, jo animo a la gent jove que intentin destinar una miqueta dels seus diners a comprar com a mínim un dibuix o un gravat o una pintura, si poden arribar-hi, perquè quan passin els anys, primer que la veuran gaudint durant potser molts anys, i segon, que mai perdran diners, mai, al contrari. L'art, tot l'art, però jo m'atreveixo a dir que l'art contemporani, encara més, l'art no baixa. Pot passar un moment una mica difícil, però sempre es remunta. És com la borsa, no? I, per tant, no són diners malgastats, sinó són diners invertits. Molt bé, Lluís. Paraules sàvies d'un dels grans col·leccionistes del país, Lluís Bassat. T'agraïm molt el teu temps. I sobretot que ens hagis ajudat a motivar, a estimular el nostre públic a que vagi a veure l'exposició, a tornar a l'experiència física i sensible de la contemplació estètica amb una gran exposició, per nosaltres és la gran exposició de l'any. Moltes gràcies novament i res, a gaudir de l'art quan pugueu, Lluís? Bon desconfinament. Gràcies i moltes felicitats per la feina que estàs fent al davant de la Fundació Arredo Bravo. Moltes gràcies a tu. Una abraçada forta.
Igualment. Bona família, adéu. Adéu. Adéu, adéu.